Els carrers dels Dominics Est ja estan urbanitzats. Els carrers Pirineus, Tres Torres, Joan 23 i Cases i Amigó ja estan asfaltats. Aquests carrers ja no aixecaran més terra i pols i ja compten amb voreres i senyalització. Les modificacions han canviat la imatge i fesonomia del barri amb carrers aptes pel passeig i el trànsit lleuger. A més, s'han millorat els serveis de la zona, com la xarxa d'aigües residuals, s'han soterrat les línies elèctriques i s'ha instal·lat un nou enllumenat i mobiliari urbà. I per la banda oest, les reformes ja estan en marxa perquè aquesta zona imiti les condicions de la banda est. Aquestes modificacions està previst que s'enllesteixin a finals del mes de juliol.